Déu meu, la mare que el va parir de l'hòstia. Em fa bé de passejar per la muntanya. Sí, a mi m'agrada molt la muntanya també, eh? Oh, aquest aire fresc muntanyenc. I sabeu que hi ha un liptop a Perpinyà? Déu meu, un labdip. Però què és? No, pas un lapdip, un liptop. Oh, m'empipes! Ja ho he ben entès com ens pronuncia. Un labdip. Però què és? Ja ho sé. És un clip musical que la gent canta a sobre, però és pas la llur veritable veu. Oh, un liptop a Perpinyà! És la sort de la nostra vida! Potser te vindrem tant al cinema! O potser que anirem a Hollywood! Tu no, jo sí. Oh, tu calla i queda't a la cuina. I quan és aquest labdip? Liptop! Parleu de fum freda. Però calla, camarús! Aquest liptop serà el 31 de març al Castillet de Perpinyà. Ens en fotem d'aquest liptop. I no, és per defensar la nostra llengua catalana. Si és per això cal hi anar, sabeu que si hi ha massa gent serà classificat dins el gruix dels pucs dels records. Doble preu maniaga! I sabeu que hi ha un lipdop a Perpinyà? Calla tu, oi, criu! Qui hi haurà aquest lipdop? A aquest lipdop hi haurà El grup Fum Freda!